Tenim projecte i com a projecte alternatiu, així a la Comunitat Valenciana s'ha demostrat que és el mateix projecte de la dreta, del Partit Popular, d'Acoso i Derribo al govern d'Espanya i a Pedro Sánchez. I ho hem vist amb aquesta estratègia burda d'utilitzar les institucions, per exemple les Corts Valencianes, per a reprovar a la candidata del PSOE a les eleccions europees, que és la candidata Teresa Ribera, per cert, la candidata més apreciada per tot l'electorat en tota Espanya. I això ha sigut l'estratègia burda del Partit Popular perquè no tenen res més que aportar, tampoc a Europa, més que aquesta obsessió que tenen d'enderrocar el govern de Pedro Sánchez amb el FANC i amb aquestes estratègies d'Acoso i Derribo que també han practicat així a la Comunitat Valenciana. La setmana passada amb aquesta reprovació i esta setmana amb tot el tema de l'Albufera. En definitiva, FANC, soroll i utilització de les institucions. Per cert, el PSPB anem a interposar denúncia davant de la Junta Electoral precisament per la utilització de les institucions contra la candidata del Partit Socialista a Europa.